Lliure Roses ens ha presentat aquests dies algunes de les seves principals propostes en les que treballen per millorar Roses i la vida dels seus veïns. Des de Lliure Roses portem un programa electoral molt ambiciós que l'hem portat a treballar molt de temps i ens l'imaginem d'aquesta forma. Amb un allargament del port nàutic per rebre creuers tot l'any. D'aquesta forma podem allargar la temporada. Ens l'imaginem també recuperant el projecte de les piscines de l'aigua salada i, a més, crear una zona d'oci per tota classe d'edat. També ens ho imaginem cobrint la riera de la Cuana. Ens l'imaginem també fent pàrquings a la perifèria i un gran pàrquing davant del mar soterrat amb una capacitat per 500 cotxes. I per acabar, ens imaginem Roses també per donar sortida a les persones que treballen tot l'any a Roses amb un polígon industrial com cal. Així ens imaginem Roses. També ens expliquen els temes que més els preocupen de la nostra població i els que els agradaria solucionar. Doncs bé, des de Lliure Roses ens preocupa molt la seguretat com a la resta de veïns. Dintre del nostre programa tenim punts molt importants, però avui us en vull destacar uns quants. Tenim la instal·lació de més càmeres de vigilància a diferents carrers del municipi. La millora de l'il·luminació per no deixar cap zona fosca en el municipi. Hem d'aconseguir que tinguem carrers il·luminats i segurs. Tenim la creació de la unitat canina de la policia local, que és aquella que vetllarà per la venda de substàncies estupefaents en el centre del poble. I per acabar us vull fer un esment de la creació de l'agent cívic, que és aquella figura que vetllarà per fer complir l'ordenança de civisme. Jo personalment sóc policia, porto 18 anys treballant, i la policia té altres feines i no pot estar, doncs, per exemple, controlant un abocament no autoritzat d'escombraries amb un contenidor. Aquesta figura vetllaria per fer complir tota aquesta ordenança.